Obrim el programa en el color del dimoni i la calor del correfoc de l'Associació de Veïns de Sant Rafel. Hola, bona vesprada. Bona vesprada. I, bueno, Maria Modesta, sí que m'agradaria, en primer lloc, ja fa temps que no parlem, com es troba en aquests moments el barri? Pues el barri s'ha fet un gran progrés, l'associació va molt bé, cada volta tenim més associats, així demanem que la gent s'associï. Quan més socis, més millores pel barri, ara, perquè a l'estat així pues, sabem les demandes que té la societat. I ara pues, preparant les campanyes, perquè aquesta associació pues, que vaig a lligam primavera, otoño i invierno, que diem. Uh-huh. Entonces es comença. La primavera van fer l'activitat del Dia de la Natura, ja està celebrat. I ara cap al juny, que és cap a l'estiu, anem a celebrar la nit de Sant Joan. I el dia 16 fem un soparet on es fa un homenatge a una persona. I el dia 23 és el correfocs de Sant Joan, que es celebra pel barri de Sant Rafel. I per les prades, 6 i mitja, fem una fireta, enguany amb moltes novetats, de 6 i mitja a 8 i mitja. Manolo, m'agradaria que mos parlara pues, d'aquest sopar de dimoni de l'any, que bueno, pues, tot el barri. Ja tenim aquesta curiositat també per saber, però és top secret, sí. Això mai se sap, top secret fins que aplega esa nit. Això està a preparant-se poquet a poquet, com en algunes voltes ho he comentat, que no es tracta de la nidixa, això va parlant-se, manejant-se, dues o tres persones simplement, perquè si no, pues, claro, no seria un secret. Sí, sí. Això és ja de molts anys, pues, bé fent-se que jo estic així i molt antes els meus companys ja ho feien. Sempre n'hi ha un familiar que sí que sap, sí, no? Sí, però... sí, sí, sí. El primer que es fa en aquests casos és parlar amb el familiar. Uh-huh. Perquè si no, és... pues, perilles, que millor, no vinga, no vinga o n'hi hagi algun problema, que tinguin algunes coses que fer, pues, sí, claro, sí. Que és possible. Maria Modesta, anem a parlar ja de la fireta, perquè haveu preparat bueno, pues, diferents activitats per a aquesta vesprada, no? Sí, enguany està previst com a través la colxoneta, volem tindre les maquinetes de roses i contumpel, perquè sí que ets la humanitat, tira l'arc, també hi haurà, i com per supost les cucanyes, que són tradicionals, i la punxa de caramels, que es fa des del balcó de la Casa Sant Rafel. Uh-huh. On estem? On estem, on sí. Estem? I a les 12 de la nit ja es fa el correfocs, uh-huh. I el fi de festa del correfocs serà en l'esplana que hi ha davant del Col·legi Rafael Jomidal. Maria Modesta, en aquests moments canviem de tema. Què necessita el barri? O què necessitats? Pues ara, el que més necessita el barri està molt demandat, jo des que vaig entrar, perquè jo pues, tinc neteig i vaig als parques, igual que Manolo, van els nets, o els fills, i comenten molt, volen un campet de futbol per jugar els xiquets. Uh-huh. Això és la demanda més sangrant que té el barri, i a buscar res que tenim per arreglar. Sí. Però com a cosa que està molt demanada pels mares i els xiquets, és un espai que avui en dia, sinó un xiquet que va jugar a pilota, uh-huh. No pot. Sí que m'agradaria pues, dir que la gent que s'implica en les associacions i en quant a totes les actuacions que es fa per part de l'associació, perquè es fa tot cara al barri, cara al públic, cara als xiquets, en aquest cas, el que està dient Modesta, a la fireta, cara als xiquets perquè passen un dia agradable, sense que es costi res, perquè no, això és una cosa... Sí, al final és gratuïta, eh? És gratuït i esperem que m'ho recollisca la gent i que tindrem un bon dia, que és el principal. Pues ja per finalitzar, invite a tota la població on tenien, que fem un sopar el 22 de juliol, que és com un despí, el que si diguem jo, nosaltres anem, ja és el despí de l'estiu, i entonces el 22 de juliol es fa un sopar en el Rafael Jomidal, ja passarem uns pasquins informant, i és obert a tot soci i població, pot vindre qui vulga, i el preu és popular. Molt bé. I després ja en octubre, un dia jo anem com a estacions, es fa el viatge cultural. Uh-huh. I el nostre any, com diem allò, tenim el curs acabat. Aquesta entrevista la tenim que dir de dimoni a dimoni. Dimoni a dimoni. Perquè jo també sou dimoni d'ací, sí, no, i no fa molt de temps, en el 2016. Veterano i uno recient nascut d'any. Mora, en quin any va ser vostè? En el 2007. En el 2007. Anem a veure, quines qualitats es busquen per a la persona que siga dimoni, perquè n'hi ha gent de l'associació, gent dels mitjans de comunicació, com el meu cas,
Gent que viu en el barri, gent que treballa en el barri. Sempre busquem gent que, o bé que sigui treballant en l'associació, que estigui fent coses pel barri. Són persones que a canvi de res pues, es donen, es posen tot el que tenen ells perquè la gent o el barri pugui avançar davant. En aquest cas, el meu cas, pues, la reunió ja porta ja quasi 10 anys, sí, 10 anys, va ser el 2007. I, clar, aquestes coses tu no t'ho esperes, perquè tu estàs així clavat, jo porto així ja almenys 25 o 26 anys ja clavat en l'associació, i, clar, quan vam començar el primer any, que va ser el senyor Pepe el Blanco, una persona molt bonica així en l'associació, i d'ací li donar recaus d'ahir que s'anima perquè ja s'ha fet major, ja té 88 anys. Llavors, aquest any va ser el primer any que vam fer aquest home. Per què? Perquè aquest home, nosaltres, l'associació, m'ha agarrat molta esperança en ell. Perquè aquest home, a canvi de res, el donava tota l'associació. I sempre estava, Pepe i Manolo, això tenim que fer. I dic, bueno, senyor Pepe, si és que això, fiqui. Llavors, d'ahir van traure ja la moda d'això i dic, sí, per què no agarrem aquest any que vam començar aquest home sense dir-li res i fem el dimoni de l'any, que és una persona que és un dimoni, que diu que a canvi de res no para, sempre està, ell sempre diu el mateix, el capet de la faena, sempre estava en idees i portaven coses que avui ja són ja un poc més atreçats, però sempre se'n recordem de les idees d'ell. Sí. Llavors d'ahir vas començar ja així el dimoni de l'any. Quants dimonis n'hi han? 22 ja, portem guai 22. I a voltes fem altra solució, que és buscar una segona persona. Per si acas. Per si acas. Observa que diem en el futbol, per si falla o el que sigui, perquè no saps mai les coses, si dius que tot planteja i ara ve el dia ixe i no el fem. El dimoni que ha sigut anterior sempre l'invitem perquè torni el galardó, com en el teu cas, tu ja vas amb l'experiència. I així anem. Signes del dimoni de l'any. Pues moltes gràcies i, bueno, jo que dic, tot un orgull ser dimoni de l'any. Sí, el dimoni és que, també, perdona que el dubte, és que antes la persona pensava que el dimoni era referència al que fem en Sant Joan, que era el dimoni que fem en el correfoc, perquè tu saps que també sou ja molt esclavats en la colla de dimonis, i això que és el dimoni, dir, no, això és una cosa molt diferent a l'altra. És un dimoni de l'any, però és una persona que a canvi de res dona tot per la part. Deixem el barri palpant tant en l'aire i la implicació i treball dels seus veïns. Agarrem carretera cap a la segona població amb més habitants de la Vall d'Albaida, l'Olleria.